bon dia a totes i tots. A continuació vaig a llegir el manifest d'aquest dia, 9 d'octubre, dia de Valencians i Valencianes. Un any més commemorem el 9 d'octubre, dia que Jaume I va triar per celebrar la conquesta de la ciutat de València. És també el dia de totes i tots nosaltres, el dia del poble valencià. El dia que celebrem la festa de la nostra fundació com a societat amb orgull i unió. Celebrem el dret a comunicar-nos en la nostra llengua, sense confrontacions, el deure d'ensenyar a les nostres filles i fills i a totes aquelles persones que han decidit lliurement o per necessitat conviure amb nosaltres i contribuir a la formació de la gran societat que som, unides amb vincles naturals i socials. No solament avui hem de sentir-nos orgulloses de la nostra llengua, no escatimem esforços en usar-la, promocionar-la i ensenyar-la, perquè és un dels millors béns que posseïm i és patrimoni genuí i valuós de les valencianes i valencians. Com deia Raimon als versos, de jo vinc d'un silenci i perd des d'origen, perd la identitat. Els mesos de pandèmia han estat complicats per a totes i ens hem trobat per primera vegada davant d'una situació sense precedent que ha esdevingut en fets i moments que mai ens haguérem pogut imaginar, però que ens han fet més fort. Hem actuat amb responsabilitat i així ens hem superat en el dia a dia. La pandèmia ha posat a prova les nostres infraestructures, la sanitat, l'atenció als majors i dependents, l'educació, els espais de cultura, en definitiva, els pobles en general. Per això se'ns desperta el desig de transformar. I transformar significa garantir la igualtat real de les persones potenciant els serveis públics i els sistemes de protecció social, assegurar l'accés a la salut, l'educació de qualitat i l'habitatge són principis bàsics d'aquesta transformació. Ara ha plegat el moment de tornar. Enguany reprendrem la celebració del 9 d'octubre al carrer, on demostrarem el goig de ser valencianes, sempre des del compromís i respecte a la normativa establida. Apostem per un 9 d'octubre que posi l'accent en la gent, en polítiques socials, en atendre la diversitat, en la igualtat, el feminisme, en el respecte al medi ambient. Hem de fer polítiques que servisquen per a millorar les vides de les valencianes i valencians. De les grans tragèdies col·lectives, com la que hem viscut, també sorgeixen grans obres. Les valencianes i valencians treballem per fer realitat una societat lliure de discriminacions, plural, oberta, tolerant, solidària i acollidora. Totes aquestes paraules definixen el caràcter de la nostra terra i la seva gent. Ameu i protegiu totes les persones i el poble. Feu regnar la justícia i vetleu perquè els grans no oprimissin els menuts. Testament de Jaume I, el 1276. Moltíssimes gràcies.
gaudir el dia, ha sigut un dia molt bo, la veritat que sí. I també és el dia de Sant Donís, recordeu els regalats dels mocadorades i espereu-vos moltíssim i aquí és de volta. Moltíssimes gràcies.